Els efectius del municipi de Sant Lluís no han donat a l'abast aquest estiu. Si el juliol de la darrera temporada prepandèmia van rebre 140 avisos de queixes de veïns, enguany han estat 300 i a l'agost han passat de 130 a 400. Aquestes xifres fan més urgent regular els comportaments incívics amb una ordenança que el consistori tenia en preparació. Ja que tenim un problema de personal en la policia local, perquè tenim falta d'efectius, per lo menos hay que dotarles de herramientas legales para poder combatir tots aquests comportaments. Principalment han estat queixes per renous i música a xalets, que ja estan regulades amb una altra ordenança vigent, però també per botellades i festes a platges. La nova normativa pretén abastar un ventall molt ampli d'accions inadequades. Dormir al carrer o acampar dins un espai públic no està regulat, fer les seves necessitats al carrer, la policia no tindria cap argument per poder fer, tema de renous, fer foc en via pública. Bueno, bàsicament, s'ús dels espais comuns de manera adequada. Tot i que es creu que les festes a urbanitzacions han estat derivades del tancament dels bars i locals d'oci nocturn per les restriccions sanitàries, l'Ajuntament tem que aquest nou perfil de turistes consolidi a les urbanitzacions de costa.